CASBA, Comerç accessible sense barreres, un projecte que col·labora a millorar l'accessibilitat als barris i al comerç de proximitat. Sobre un plafó blanc, paraules com inclusió o diversitat. Hi ha gent que no ens veuen la discapacitat i ens agradaria que ens tractessin igual que els demés, que ens expliqui les coses clares, amable i no infantilitzar-nos. És una barrera per la baixa visió que en un local hi hagi poca o mala il·luminació. Que un comerç tingui els passadissos molt estrets és una barrera per a les persones amb mobilitat reduïda. El que en los centros comerciales haya cámaras visibles puede crearnos ansiedad a la gente con problemas de salud mental. Le dan perquè tenen molta pendent, tenen molta dificultat, perquè anem en perill de poder caure. Crec que els problemes d'accessibilitat als comerços solen ser per desconeixement, per falta de sensibilització social, que moltes vegades no és culpa del comerciant, sinó de no haver rebut cap tipus de sensibilització, i també de normativa. Al final, si existeix una normativa que obliga a tenir l'accessibilitat de forma correcta, llavors tot el més no importaria. Reconèixer que tenim una herència històrica dels edificis que hem rebut i que tenen les condicions que tenen. Dos, falta formació per als comerciants en si, perquè ells puguin reconèixer quins són els mancances que tenen. I tres, falta formació dels tècnics que dissenyen els comerços. El projecte de comerç accessible sense barreres té 4 objectius principals. El primer seria sensibilitzar a tota la població, però molt especialment al sector del comerç en quant a l'accessibilitat dels seus espais. El segon seria la formació de tots els agents que participen en el projecte, però molt especialment dels estudiants d'arquitectura. El tercer objectiu seria la participació de les persones amb discapacitat i el quart objectiu seria la transversalitat. Tots els agents que participen en el projecte estan en totes les fases i decideixen de manera conjunta les accions a desenvolupar. Per donar compliment a aquests objectius, el projecte té dissenyat un pla d'acció. La idea és que cada any, amb els districtes, però també a nivell de ciutat i amb les entitats i les universitats, s'analitza el territori i d'aquesta manera es determinen els eixos comercials que analitzaran els estudiants. Això ens permet, amb aquest projecte d'aprenentatge-servei, sensibilitzar els estudiants des del punt de vista de l'accessibilitat, que és un aspecte transversal que hauran de tenir en compte al llarg de la seva vida professional, i alhora donar a conèixer les entitats i les problemàtiques de les persones amb discapacitat perquè puguin millorar la seva vida i la seva autonomia a la ciutat. La metodologia CASBA és un projecte d'aprenentatge i servei que busca formar els futurs arquitectes en l'àmbit de l'accessibilitat. El treball de curs, que es centra en resoldre les barreres arquitectòniques dels comerços, té tot un procés, diguem, de treball conjunt amb les pròpies entitats de persones amb discapacitat, que són les que ens fan l'encàrrec, que ens defineixen quins eixos volen que treballem, i a partir d'aquí també ens acompanyen a l'aula, ens permeten aprofundir amb les seves reflexions i les seves necessitats i ens acompanyen a fer l'experimentació, posant-nos tots a la pell, amb cadires rodes o amb bastons, al carrer que analitzarem i als seus comerços, i els estudiants han vist a les persones per qui estan treballant, per qui han de donar resposta arquitectònicament, i això a nivell pedagògic demostra una implicació i una motivació molt més gran a nivell d'aprofundir en els coneixements. Estudiants d'arquitectura analitzen l'accessibilitat del mobiliari urbà. Trobo molt interessant el projecte CASBA perquè et dona com un punt de vista diferent que al llarg dels estudis potser el tema d'accessibilitat i tot el que és normativa i les diferents discapacitats no l'estudiem gaire, llavors és com que t'obre més els ulls a poder facilitar que l'arquitectura al final és per tothom i no sempre quan fem els dissenys tenir en compte les discapacitats de diferents persones. En una farmàcia, una dona en cadira de rodes examina un producte d'un expositor. Barcelona és una ciutat reconeguda a nivell internacional en accessibilitat. Tot i això, queden moltes millores per aconseguir. A través del CASBA estem unint esforços per mantenir i millorar aquest llegat i així aconseguir fer una ciutat accessible i inclusiva per a tothom. Esperem que aquest projecte es pugui replicar en altres ciutats i en altres països
i també que la metodologia d'aprenentatge-servei es pugui traslladar a altres departaments de l'Ajuntament de Barcelona. Veig l'arquitectura d'una altra manera. A l'hora de projectar, els teus projectes els dissenyes tenint en compte a tothom. És molt important que el comerç, el nostre comerç, el comerç de Barcelona, sigui un comerç sense barreres, que sigui un comerç accessible a tothom. Tot allò que ens ajudi a millorar la vida de les persones amb discapacitat és una millora per la ciutat en general. Un grup de persones, algunes en cadira de rodes, avancen per la vorera d'un carrer de Barcelona. Un llistat d'agraïments a universitats col·laboradores, entitats i persones amb discapacitat i associacions comercials. barcelona.cat/accessible. Els logotips de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, UPC, UIC Barcelona i la Salle Universitat Ramon Llull, Ajuntament de Barcelona.